Una cosa que m'ha sorprès aquí a Bulgària és l'afició a la pesca que hi ha. En tots els països en mar són aficionats a la pesca, però aquí, fins a les dones, cosa que jo no he vist a Espanya, es posen a pescar. Gràcies a Corrado, que el tinc aquí al darrere, m'ha dat la idea de... És curiós com aquesta gent venen i són pacients, esperen i esperen que sigui el peix el que piqui, oi? Hi ha vegades que marxen i no han agafat res, però no es donen per vençuts, i a l'endemà tornen fins que pesquen. Hi ha vegades que a la vida volem forçar situacions. Aquesta gent no pot forçar que el peix piqui, mossegui l'ham, oi? Però ells insisteixen, ells tenen paciència. I en la Bíblia se'ns parla molt també precisament de la paciència. No podem controlar totes les variants de la nostra vida, però el que sí podem fer és tenir paciència, com aquesta gent que està pescant. Potser avui acabi el dia i no aconsegueixis els objectius que t'has proposat, però demà serà un altre dia. Demà tindràs una altra oportunitat per pescar això que tant ansies i estàs pensant.